El peix irisat. En alta mar vivia un peix, però no era un peix qualsevol, era el més bonic de tot l'oceà. El seu brillant vestit d'escates tenia tots els colors de l'arc de Sant Martí. Els altres peixos admiraven les seves precioses escates i li deien el peix irisat. Vine, peix irisat, vine a jugar amb nosaltres. Li deien, però el peix irisat ni tan sols contestava i passava de llarg amb les seves escates lluents. Però un dia un peixet verd va voler parlar amb ell. Peix irisat, per favor, em regalaries una de les teves brillants escates? Són precioses i com en tens tantes... Que et regali una de les meves escates? Però tu què t'has cregut? Va cridar enfadat el peix irisat. Vinga, fora d'aquí! El peixet verd se'n va anar molt espantat. I quan es va trobar els seus amics, els hi va explicar què havia passat. A partir d'aquell dia ningú va voler tornar a fer-li cas i ja ni el miraven. Quan s'apropava a ells, tots li giraven l'esquena. De què li servien ara al peix irisat les seves brillants escates, si ningú no el mirava? Ara era el peix més sol de tot l'oceà. Un dia el peix irisat li va preguntar a l'estrella de mar: Amb lo guapo que sóc, per què no li agrado a ningú? No ho sé. Li va contestar l'estrella de mar. Pregunta-ho al Pop Octopus, que viu a la cova que hi ha darrere del banc de corall. Potser ell té la resposta. El peix irisat va trobar la cova. Però de sobte, enmig de la foscor, es va trobar amb dos ulls brillants que el miraven. T'estava esperant. Li va dir Octopus amb una veu molt profunda. Les onades m'han explicat la teva història. Escolta el meu consell. Regala cada una de les teves brillants escates i llavors, encara que no siguis el peix més bonic de l'oceà, tornaràs a estar molt content. Però quan el peix irisat va voler contestar-li, el pop ja havia desaparegut. Que li regali les meves escates? Les meves precioses escates brillants? De cap de les maneres. Com podria ser feliç sense elles? Va pensar el peix irisat horroritzat. De sobte va sentir que algú li fregava suaument amb una aleta. Era una altra vegada el peix verd. Peix irisat, sisplau, no siguis dolent. Dona'm una de les teves escates brillants, encara que sigui una molt petita. El peix irisat, dubtant, va pensar que una escata petita no la trobaria a faltar. Té, te la regalo, però no em demanis més, Moltíssimes gràcies, contestà el peix verd boig d'alegria. Ets molt bo, peix irisat. El peix irisat se sentia molt estrany. Va seguir amb la mirada al peix verd durant una bona estona, veient com s'allunyava fent ziga-zaga, lliscant com un llamp a l'aigua amb la seva escata brillant. Al cap d'una estona, el peix irisat es va veure envoltat de molts altres peixos, que també volien que li regalés una escata brillant. I qui ho diria, el peix irisat va repartir les seves escates entre tots els peixos. Cada vegada estava més content. Com més brillava l'aigua al seu voltant, més feliç se sentia entre els altres peixos. Al final, només es va quedar amb una escata brillant per ell. Havia regalat totes les altres i era feliç, tan feliç com mai ho havia estat. Vine, peix irisat, vine a jugar amb nosaltres, li van dir tots els peixos. Ara mateix vaig, els va contestar el peix irisat. I va anar contentíssim a jugar amb els seus nous amics. Conte contat, conte acabat.